Començarem la introducció amb palmes i movent la cadera d'un costat i l'altre. Quan entren les trompetes, donarem dos passes cap a la dreta i els braços aniran cap al sentit contrari. Un, dos. Tornarem a fer el mateix però cap a l'altre cantó. Un, dos. Repetim a la dreta. Un, dos. I en el joc moverem les cadenes i els braços, a un costat i l'altre. Quan entra i diu l'educació no es toca, nosaltres assenyalarem en el braç dret a dalt del cap i movent les caderes, així, a un costat i l'altre, dient que no. Direm que no i donarem una volta cap endavant. Nosaltres anirem cap endarrere en sentit contrari, perquè vosaltres ho veieu. Torno a fer. Seria. L'educació no es toca, no, de la nació, oh, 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 oh,
L'educació no es toca, no. I ara, quan diu públic, catalana i qualitat, aixecarem el braç dret, pública, el braç esquerre, i els juntarem en una palma. Torno a fer. Pública, catalana i qualitat. També la frase de tots els estudiants. I tots els estudiants tenim un interès. Saltets cap a un costat i cap a l'altre. No. Començarem el saltets cap a l'esquerra, en els braços cap a l'esquerra i les cames cap a l'esquerra, a la dreta, a l'esquerra i a la dreta. Ho fem una vegada i... Que tots els estudiants tenim un interès, que la universitat no valgui diners. Quan diu la frase diners cap endavant, diners cap endarrere, diners cap a un costat i l'altre, donarem una passa cap endavant, movent les espatlles i els braços, una passa cap endarrere, i ara en el braç dret cap a l'esquerra, dreta, en el braç esquerre cap a l'esquerra. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. Que tots els estudiants tenim un interès, que la universitat no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. I tots els estudiants tenim un interès, que la universitat no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. Anem a fer la part dels crits. Pública. Sí. Privada. No. Pública. Sí. Una boca sobre un peu. Pública. Sí. Privada. No. Pública. Sí. I ara ve una altra vegada el so de les trompetes i tornarem a fer exactament el mateix. Tornarem a repetir els mateixos passos. I quan diu l'educació no es toca, no, igualment, aixequem el braç, donem la volta i fem exactament el mateix. L'única diferència és quan diu, en comptes de dir els estudiants que abans feien els saltets cap endavant, cap a un costat i cap a l'altre, amb els braços a baix, ara diu, i tots els professors, llavors, en comptes de fer-lo a baix, aixecarem els braços a dalt, a un costat i a l'altre, i serà exactament el mateix. Anem a fer-ho. I tots els professors tenim un interès, que la universitat no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. I tots els professors tenim un interès, que tot el que ensenyem no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. Ara ve la part de pública, privada i torna a ser una altra vegada tot el mateix. Hi ha un moment en què el cantant comença a parlar i diu tots aquells que estiguin interessats en una educació pública, llavors, quan comença a parlar, aixequem els braços, movem els braços a dalt del cap, cadera ben rodona, i comencem a moure la cama al voltant nostre, a la volta sabrosura. Llavors comencem a moure els braços. Comencem a moure els braços de costat, obrim els braços, obrim la cadera i quan comença a dir a baix, a baix, a baix, anem baixant en els braços i les espatlles movent a un costat i a l'altre. Llavors, quan comencem a dir a baix, a baix, a baix, movent els braços i la cadera i després anem pujant, pujant, pujant fins a donar un salt ben alt cap a dalt. Vinga, anem a fer tota aquesta part quan parla el cantant. Vinga, anem. I tots els que estigueu interessats en una educació pública, catalana i de qualitat, on anireu avall amb natros, amb aquesta coseta que fa... A baix, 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 a hu, a hu, a hu, a hu, a hu! Ara vindrà una part que està una mica barrejada, que diu als estudiants i als professors. Recordeu que quan és als estudiants, llavors farem els saltets amb els braços cap a baix. A baix, a un costat i a l'altre. I quan diu als professors, fem el mateix que
a dalt, a dalt, a dalt, a dalt i a dalt. I tots els estudiants tenim un interès, que la universitat no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. I tots els professors tenim un interès, que tot el que ensenyem no valgui diners. Diners cap avant, diners cap enrere, diners a un costat, diners cap a l'altre. I per últim, fent una variant, que en comptes d'anar cap endavant o cap endarrere, ens girarem cap a aquell cantó i amb els braços doblegats, la cadera oberta, movent... Para, pa, para, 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 pa, para, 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 pa, para, para, pa, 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 para, pa, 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 para, para, pa, para, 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 pa, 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 para, pa, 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 pa